Ecobert, la teva botiga ecològica, patrocina aquest espai. Què tal, com estem? Són un mes de la família. A més, ens connecten amb la nostra part més emocional, també racional, perquè els hem de fer creure, perquè si no allò pot ser un daltabaix, pot ser un caos. Ens referim a les mascotes, que ens ensenyen allò que diu la filosofia zen i la budista, que és més important donar que rebre. Mireu, el que volem fer en els pròxims minuts, en aquest programa especial que avui dediquem a les mascotes, principalment als gossos, és, d'entrada, volem saber com els hem d'educar i a partir de quan els podem educar i fins quan ja no hi arribem a temps. També de la seva salut, períodes de vacunació, malalties més comunes i també ens ocuparem de l'estètica de les nostres mascotes, perquè no només és una qüestió d'estètica allò del tallat de perruqueria canina, sinó que també té en compte la seva salut. Com? Ho descobrim al programa que comencem ara mateix. Va com va. Som-hi! Humans i canins, ja fa milers i milers d'anys que convivim, compartim grans moments, millors moments i moments potser no tan bons, i normalment per part dels humans que no els tractem tot allò del bé que es mereixen. Mireu, a vegades sorgeixen comportaments en l'animal, en l'entorn domèstic, que no s'acaben de comprendre, que no s'acaben d'entendre i no sabem com ho hem de fer. Llavors gira feina, el gos fa el que vol, nosaltres intentem que faci el que volem nosaltres i no trobem punts d'acord. A partir de quan podem educar la nostra mascota? Les mascotes, els gossos, en aquest cas, tenen sentiments, tenen emocions? Jo crec que la resposta d'entrada ja és sí. Víctor Montañés és l'ensinistrador de gossos. Què tal, com estem? Hola, bona tarda, bé. Jo crec que ets el nostre de referència aquí a Canal Reus, eh? Sí, alguna vegada. L'Alís. L'Alís. Hola, tu. Mira. Hola. Molt bé, com estàs? Au. Puta, és supersociable, no, més a més? Sí, bueno, depèn de l'entorn, de vegades es posa nerviosa, però... Ara ja està més tranquil·la, perquè sí, quan ha arribat... Quan ha entrat el plató, on m'heu portat aquí? Com m'heu portat aquí? L'Elis està explorant. Bé, si fos un gat ja hauria donat la volta a tot l'estudi, no? Ja hauria ensumat tot i s'hauria amagat probablement darrere les caixes. Sí, probablement. Escolta, quan tenim un conflicte domèstic de comportament amb un gos, què està passant allà? No, perquè ells han de tenir un llenguatge propi, per dir-ho així, no? Sí, ells tenen la seva manera de comunicar-se, que realment no és molt complicada, el que passa que nosaltres ens oblidem d'ella, perquè estem acostumats a comunicar-nos parlant. Ah. Vale? I llavors volem que el gos ens entengui parlant. Mm. I llavors la majoria de problemes de comunicació, o sigui, tots els problemes que es presenten a la convivència entre gossos i persones, tots, quasi tots, la majoria, es produeixen per una falla en aquesta comunicació. Perquè nosaltres volem que el gos ens entengui parlant i el gos està expressant a la seva manera i nosaltres no ho entenem. Llavors aquí hi ha un problema. Com s'expressen? Quin és el llenguatge gos? Vull dir, allò, gos català, català gos, o gos humà, humà gos. Vull dir, com els hem de parlar? Amb quin llenguatge ens hem d'adreçar a ells? Gestos, mirades, to de veu? A veure, el més important és entendre'ls amb ells, el primer. Vale? Llavors, ells tenen un sistema de comunicació físic, vale? Coses típiques, en plan la cua avall, la cua amunt, sí. Badallen, llepar-se el morro, girar el cap, en plan, m'estàs molestant, doncs te giren el cap. Vale? Si un gos està badallant i no està acabat de despertar... Està avorrint, té gana? Que... No, s'està estressant. Uau! Vale, hi ha una situació que té al davant que l'està estressant. Ella, quan ha vingut i l'han començat a toquetejar aquí i tots, ella ha començat a badallar. I això li passa per ser sociable. Perquè és sociable, és molt carinyós. Però ella ha badallat, per què? Perquè, bueno, tot i que ho tolera, pues, no deixa de ser algo que el molesta. Vale? Llavors, no és un problema que hi hagi una senyal de... Ui, esto me está molestando. Vale? Però sí que és un problema quan hi apareixen diverses senyals d'aquestes. Els gossos es mouen per jerarquia, és a dir, quan nosaltres agafem i adoptem un gos o comprem un gos i és un cadell, a partir de quin moment i com de quina manera li podem ensenyar les regles del joc que volem que jugui a casa nostra? Fes caca aquí, fes pis allà, això no rebenta. Tot això són regles de convivència. Yes. Vale? Llavors, aquestes regles de convivència, evidentment, s'han de començar a explicar des que el gos entra a casa. Vale? Clar, des que el gos entra, ja hem de començar a explicar-li, doncs, això, en plan, has de pixar aquí, i allí no has de pixar, i no se mosseguen els mobles, i a mi tampoc mosseguis,
i no em robis menjar de... Mentre estic menjant, doncs aquestes no, coses típiques, no em robis les sabatilles, vale? No em robis els mitjons, la roba interior, vale? Totes aquestes coses que fan els cadells, típiques, i que ho fan quasi tots, i que tothom cau en els mateixos errors. I què hem de fer en aquests casos, a part de fer cap a algú com tu, eh? Sí, sí, això seria l'ideal. No per res, però... el tema està, sobretot, per exemple, el tema de robar sabatilles i robar mitjons. Això, clar, normalment l'instint nostre, quan el gos ens pren alguna cosa, és anar darrere del gos per prendre-li. Clar, això es converteix en un joc. I el gos diu, ah, doncs si ens ho hem de passar bé, jo continuo robant. Jo tot robaré tot el que pugui més perquè em vinguis al darrere corrent. I llavors, clar, aquesta mena de conductes nostres fan que el gos entengui una altra cosa diferent al que nosaltres volem. I això. Nosaltres perseguim per evitar que el gos ens robi més. Però ell diu, doncs, vamos a robar. Ell, a partir d'aquí, ràpidament, a partir de quina edat ens hem de posar i a partir de quina edat ja fem tard? No fem tard mai. Mai, eh? Mai. Què dient? Mai. El que sí que, evidentment, com d'altres, com més grans som, més ens costa aprendre, vale? Amb ells també? Amb ells també, clar. O sigui, un cadell de petit és com una esponja. I ja de gran som com d'altres. I ja de gran, però les coses costen més. Allò, oiga, oiga. Portes una estora, si ens queden dos minuts, portes una estora, què passa aquí? Està avorrida, està agobiada, està estressada, està me quiero ir? Ara està a l'espera, ja. A veure què passa aquí. En plan de, bueno, ja ha insistit molt i no em fan cas. Heu passat de mi, heu sudat totalment. Me pongo en stand-by. És una mica que us dèiem. Ara s'ha de dormir, com les padrines, eh? Els padrins, ara s'ha de dormir. No, no s'ha de dormir, passa aquí. No s'ha de dormir. L'estora, no? L'estora. L'estora l'ha portat per fer un exemple del que seria educació. Vale? Perquè estem acostumats a, bueno, que el gos te doni la pota, que faci voltaretes, o que faci el pino, o que faci el que sigui, no? Sí, sí, sí. Però això, al final, és ensenyar el gos a fer algo que és més una utilitat, en algun sentit, cap a naltros, només. Vale? Llavors, l'estora ve en sentit el típic problema de el gos me roba menjar, o em demana molt de menjar quan estem a la taula. Ell sempre demana menjar. Vale? Llavors, què hauríem de fer? Li hem d'explicar al gos? Sempre hem d'intentar donar alternatives. No hem de dir simplement, això no ho pots fer, no? Sinó que hem de donar alternatives. Llavors, si jo et dic això no ho pots fer, t'he de dir què és el que has de fer en compte d'això. Llavors, quan el gos està demanant, el que li hem d'explicar és que ha d'estar a un lloc assignat. Al seu lloc és allà. Vale? Llavors, la manera de fer això... Ja he aixecat el capet, això es posa interessant. Sí, clar, ella ja en sap molt, vale? I això ja és molt fàcil. Se sap la cançó. Em puc aixecar, no? Sí, tu com a casa. Llavors, la manera de fer això és portar el gos... Això la primera vegada portaríem el gos al lloc on volem, que sigui un lloc delimitat, sigui amb una estora, amb una tovallola, amb una sabarreta vella, o el que sigui. I llavors, quan el gos té les quatre potes al seu lloc, el que faríem és dir-li, aquest lloc és molt guai. Vale? Manera de fer-ho. Un premi. Un premi, un altre premi. O sigui, la primera vegada és aquí, guai. I veig que no te'l mires, no te'l mires. No, no, jo li estic dient que és guai, ja està. No ho estic dient amb paraules, estic dient perquè ella ho entengui. Llavors, què passa? Normalment, quan tu te mous, has portat el gos al lloc, te mous cap a la taula i el gos te segueix. I ja tornem a ser. Llavors, tu el que has de fer és tornar a portar el gos cap aquí. I fins que aprengui... Fins quan? Clar, aquí està el tema. Posa't. Dependrà de la tossuderia del gos, doncs, del caràcter. Sí, però això no deixa de ser una espècie de batalla psicològica, sempre. Sí, sí, sí. Però, clar, la batalla l'has de guanyar tu. Llavors, fins quan tu vas portant el gos aquí i te mous i el gos va cap allà, i en el moment que tu te gires i el gos ja no està anant cap allà, tu has de tornar per dir-li, esto lo has hecho bien, ¿vale? I aquí té la... Perquè ella ha fet un avanç, s'ha esperat més. Llavors, hem de premiar aquesta decisió de la gossa. De quedar-se allà. No estic dient-li, quieta, sentada, no estic dient res. Estic fent que la gossa prengui decisions. I quan la gossa pren la decisió que m'interessa, jo la premio. Llavors, com més lluny jo arribo, jo torno. I la premies. Això és un treball progressiu, que al final és... Més lluny i ella més estona. Al final és simplement, ens sentem a la taula,
mengem i quan acabi, el gos està allà esperant que quan acabeu li doneu alguna cosa. Víctor, bestial, ens quedem amb aquesta masterclass, això ha sigut una masterclass, t'agraïm moltíssim que hagi estat amb nosaltres i mira, l'Elisia, la podem deixar per aquí corrent un rato, si voleu, eh? Gràcies, Víctor. No, a l'altre. Seguim i ara parlem amb un veterinari, perquè també hem de tenir clars alguns conceptes sanitaris per les nostres mascotes. Ja heu escoltat que l'Elisa ha mostrat la seva conformitat a saludar el veterinari, que és en Jacob Bofarull. Què tal, com estem? Benvingut. Molt bé, bona tarda, gràcies. Hem parlat del comportament dels gossos, el retruc de la seva salut mental, però també hi ha la física, que aquesta és la part que us toca a vosaltres. A nosaltres també, però allò seria l'etòleg, la part més psicològica, sí, de l'animal. Hi ha companys veterinaris que es dediquen a etologia exclusivament i tenen molta feina, la veritat és que cada cop més. Em crida l'atenció, no? Els hem de tenir vacunats. Els 6 primers mesos hi ha una pauta de vacunació que sí, hem de seguir de manera estricta, perquè si no poden sortir problemes greus. Els han de tindre ben cuidats, i per tindre'ls ben cuidats, a part d'educar-los, que jo dic que anar a l'escola és bo per tothom, per això és bo tindre un ensinistrador o un educador, vale? Els gossos necessiten pues, unes pautes de vacunació, sobretot de desparasitació. Per què? Perquè conviuen molt amb nosaltres, i a més conviuen amb l'exterior, passegen, oloren, doncs, bueno, han de fer el seu tarannà, no? De conviure en parts i... Sí. I clar, després pues, hi ha molts que dormen amb el propietari o allò al costat, i hi ha nens petits... Sí, és que no sé tenir-lo baix al llit, però si vol dormir aquí o al llit amb mi, doncs clar, i això... Sí. Llavors, pues, l'has de tindre ben cuidat, vale? A part de ben educat i ben net, doncs l'has de tindre ben cuidat, i això, doncs... comporta unes pautes. Vale? Aquí, per exemple, perquè hi ha gent, no, és que l'he de vacunar perquè estic obligat. No, aquí a Catalunya només hi ha dues coses obligades en gossos. Que portin el microchip, que sanitàriament a nosaltres no ens flueix, i que estiguin censats a l'Ajuntament on visquin. I ja està. D'acord? A no ser que sigui un gos de raça perillosa que fes canvi en les coses, d'acord? Però obligat no hi ha res, però jo crec per amor propi, per tindre, que t'estimes a la teva bestiola, pues, a partir d'uns certs mesos, normalment a partir del mes i mig, dos, que és quan has de separar el cadell de la mare, pues, primer desparasitar, i després comença una pauta de vacunació que sol durar entre un mes i mig. I és molt aconsellable que durant aquell període, aquell temps, no sortir de casa perquè no pugui agafar alguna malaltia d'altres animals que poden estar pel carrer, que no estan ben cuidats i que poden transmetre algun tipus d'enfermetat. A partir de quina edat comencen a ser vellets? Allò que també ja els hem de fer la ITV, eh? Sí, bueno, jo crec que la prevenció ITV s'ha de fer gairebé sempre, no? Perquè hi ha moltes malalties que les diagnostiques precoçment i que simptomatologia no en veus i fent una analítica o sigui, pots discernir el que passa, no? Llavors, com a deies això, quants han de ser geriàtrics? Pues, bueno, també depèn molt de la raça, del tamany i tot això. Gossets de raça petiteta, doncs, viuen més anys i per un xequeo geriàtric pues, a partir dels 9-10 anys, no? un gos d'anar-se un pastor alemà o un dogo o el que sigui, pues, que es necessiten, pues, envelleixen més ràpid, per dir-ho d'alguna manera, i necessiten controls més aviat. Però el meu consell no és esperar que es faci gran per veure com està. No? I llavors perquè... és que un cop a l'any, un cop cada mig any, què hem de fer aquí? A veure... L'ideal és desparasitar l'animal doncs, cada 3 o 4 mesos, és l'ideal. Per desparasitar, potser no cal que vagis al veterinari, però no costa res anar i que et pesi, que et valori com està. Doncs un cop l'any la vacuna i un cop l'any una mica de chequeo intern. No. Anant 2 o 3 cops l'any al veterinari, crec que pots tindre l'animal molt ben cuidat. Vosaltres, em deies, abans d'entrar a l'entrevista, sou hospital? Sí. Això vol dir que sou un 24/7 o...? Està obert tota la setmana? Sí, 365 dies. Amb què us trobeu normalment? Què pot passar que us truquin a la matinada? Què pot passar amb un animal? Bueno, en caps de setmana i les nits és normalment quan hi ha més feina, no? Perquè hi ha més urgència, o el propietari es pensa que és una urgència i, clar, per la ignorància... Potser també està més per casa el propietari a la nit. També. I això també ho hem valorat amb tota aquesta pandèmia que hem passat, no? Que el propietari potser ho feia teletreball o estava més estones a casa i s'assabentava
més de lo que li passava al Sant Aniveló i, bueno, tenia més fluïdesa de visites. No sé si ho feien perquè era la manera de poder sortir de casa o perquè realment se fixaven més. Ara anem a l'acabament que us trobeu abans. Abans m'oblidi la pandèmia. Després de la pandèmia heu notat si per vostè, no sé, perquè, per exemple, cadascú li ha tocat la butxaca d'una manera diferent, això. Heu notat vosaltres que us porten menys les mascotes al centre? Bueno, potser porten... Després de la pandèmia, eh? Després de la pandèmia, potser... És un sector que no ho ha notat massa, però potser porten el gos per problemes més serios. Saps el que vull dir? Abans era un petit refredat, ja estava al veterinari. Ara ja, doncs, tinc un bon encostipat, no?, per portar. Però, bueno, el company de la mascota és un mes de la família i, ostres, quan no el veus bé, pateixes. I es veu ràpid, eh? Sí. En què us heu trobat? Coses així anecdòtiques que es puguin explicar, eh? Ens queda un minut. Últimament, doncs, un ham. Anar a la platja, els pescadors es descuiden una mica, un ham a nivell esofàcic i, bueno, doncs... És greu, les de dormir, les fibres d'oscòpia, les de treure i això, doncs, bueno, normalment passen caps de setmana que quan la gent va més a la platja. I a les nits, doncs, bueno, doncs alguna convulsió, a vegades hi ha cossos que són epilèptics, o alguna diarrea hemorràgica, que ens espantem, lògicament veus sang a les fentes i t'espantes més. Bueno, hi ha mil situacions, no?, que et poden portar a anar d'urgències al veterinari. Per tant, és bo que el anem portant amb una certa regularitat. Sí, perquè pots veure algun tipus de malalties, algun tipus de paràsits, algun tipus de virus, que si l'agafes amb temps, doncs el pots tractar més bé, no? Aquí és molt comú que tothom se'n parla de la leishmaniosi, que és un paràsit que es conviu molt en aquesta zona, en una zona endèmica, doncs, bueno, si tu cada any o cada mig any ja s'està veient, fas una analítica i descobreixes, per desgràcia, que el teu animaló té aquests paràsits, doncs el pots tractar abans que vegi simptomatologia, perquè moltes vegades, quan veus el símptoma, l'animal ja porta un any amb la malaltia. A persones també passa igual, eh? Sí, no, perquè si no, si badem, ja el tenim al damunt i tot es corre i, bueno, a vegades no hi sé de temps. Jacob, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i per aquestes reflexions i consells, eh? Molt bé. Seguim a Canal Reus amb publicitat. Tornem de seguida amb la Gladys Bensic, perruqueria, estètica canina. I aquí entre perruqueria, ungles i més cosetes que descobrim de seguida. Fins ara. Quan parlem d'estètica canina, si diem estètica canina, ja ens ve la perruqueria, que és tallar el cabell, i a més aquí tenim una boleta avui que li podríem fer feina, allò tallar el cabell i treure el cabell, n'hi ha per una estoneta, perquè aquí tenim la Tina, l'acompanya en aquest cas la Gladys Bensic, a la Gladys Bensic l'acompanya la Tina. Gladys, què tal, com estàs? Oh, al revés, què tal, bien, com estàs tu? Benvinguda. Igualment. Bé, jo al·lucino, que tranquil·leta, no? Aquí no es mou, no es belluga. És superbuena, sí. Uau. Estètica canina és una qüestió d'imatge, però també de salut? Sí, totalmente. Sí, es súper importante la higiene también, porque ellos nos acompañan a nosotros. O sea, antes los tenían como perros de trabajo, ¿no? Entonces, claro, iban a pastorear o eran perros de trabajo estos que iban a cazar y se metían por las madrigueras y todo esto. Hoy por hoy conviven con nosotros. Entonces, es súper importante para la salud nuestra y como la de ellos. O sea, que sí. ¿Y amb un gos amb aquest pèl, important que el tingui net, el pèl? Sí. Porque tiene el pelo muy largo, un perro como este, que lo tenga limpio. Es como trenzado, es trenzadito este. Sí, totalmente. Mira, si este pelo, por ejemplo, no lo... Ella, por ejemplo, viene cada 15 días a hacerlo. Pero claro, si nosotros no lo trabajáramos, se le harían un montón de... Se le apelmazaría un montón. Entonces tendríamos que cortar. El cortar, si tenemos que cortar mucho, como alguna vez habrás visto cuando tienen estos apelmazados y todo esto, pasaría de que tendrían problemas con la piel después. O sea, claro... ellos tienen el pelo como nosotros para proteger la piel. Entonces eso es súper importante, por eso es importante también que vengan a la peluquería, sobre todo perritos así, porque tienen este pelo que es para tratarlo. I gossets com aquests, a l'estiu és bo que els hi traiem el pèl o ja hi estan fets de la calor? Ho dic perquè així d'entrada, veient-ho tan peludet, dius que a l'estiu es morirà de calor, no? No, calor no passa. No, porque aparte, al no tener ni nudos ni nada, entra bien lo que sería el calor, o mismo el frío. O sea, no le penetra lo que es la piel, está protegido. Por eso realmente tienen pelo. Se me ríe porque es muy graciosa. Es súper buena. Es como una nina, ¿no? Sí, es una muñequita, sí, tal cual. Aparte es toda redondita ella. ¿Y todos los gossets son así de tranquilos? No. No, que va, mira.
Tengo de todo, o sea, vengo ahí con marcas de guerra por todos lados. No, se mueven un montón. El que dèiem, a vegades sí que tallem pèl o traiem pèl o treballem pèl, detecteu malalties de la pell? Totalmente, sí, sí, porque nosotros los estamos tocando, sobre todo al bañarlos y todo esto, podemos llegar a ver si llegan a tener alguna dermatitis, por eso, mira, hay veterinarios, dermatólogos que están a favor de la shampooterapia, por ejemplo, cosa que antes no se hacía. Ah, mira. Porque antes era más detergente que otra cosa. En cambio, hoy por hoy, si tienen alguna dermatitis, nos los mandan 3 veces a la semana para poder bañarlos con su shampoo específico, para que realmente esto mejore. También he detectado tumores y todo esto, porque de repente cuando vas en la piel, ves algún... Claro, claro, cosa de que en casa al bañarlo tampoco lo vemos. Nosotros, yo cuando los baño, perritos de ellos sobre todo, con el secador al abrir se ve mucho más el tema. S'escampa el cabell. I se ve tota la piel i tot. La clapa. Sí. Gladys, et has portat instrumental aquí de, no quirúrgic, sinó de la feina. Què podem fer? Què ens pots ensenyar que feu a vostre centre, no? Algo súper importante para hacer, que vienen también muchos sin tener que hacer peluquería y todo, es cortar las uñas. Las ungles. ¿Por qué? Porque son sus zapatitos. O sea, es como nosotros, si tenemos unos malos zapatos, para ellos también es malo. Entonces, al tenerlo largo, al tener largas las uñas, se les puede doblar el tema de los deditos y todo esto. Entonces, ahí es donde empiezan a caminar mal. Entonces, bueno, ahora traje justo corta uñas para poder cortarlo un poquito. I s'ha de... sisplau, mira, més o menys ja tenim en pantalla. Sí. ¿S'han de tallar d'una manera concreta? Claro que sí, mira, si tú... Mira, en ellas se ven súper bien porque siempre, por lo general, tienen un nervio. El nervio lo podemos cortar. Sí, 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 sí. Bueno, ahora ya no se porta tan bien, ¿viste? No, ya, el nervio lo podemos cortar. Ya tranquilo, ya lo tenemos. Sí, lo podemos cortar y sangra. No pasaría nada porque después no deja de ser una vena que al apretar deja de sangrar. Sí, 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 sí. Pero tienen... ¿Dónde no agrada. ¿Es el que menos os agrada, a ellos? ¡Buah! A todos, a la mayoría, no, a ninguno le gusta, ungles, a ninguno le gusta que le corten las uñas. Vaya, vaya. Espera, que ya que está le cortamos, venga, es tina, más que nada para... Això. Esto es algo súper importante para ellos, porque así pueden caminar cómodos y todo. Igual que los pelitos de aquí, estos pelitos de aquí también se sacan por lo mismo. Entonces, me he traído un poquito de cositas. També he tallat el cabell, també li talleu, li talles, se li fa una repassadeta... Sí, ahora, bueno, ahora lo que traje, a ella ya la hice ayer, entonces sí hay partes donde hay que hacerle, y entonces, a ver si podemos... Ven aquí. Mira aquí. Permiso, ¿eh? Sí, no, jo ja vindria aquí, però, clar, per tema Covid, m'he de quedar aquí on soc ara. Tranquilo. ¿Ves? Aquí, por lo general, lo que se hace, lo más importante es eso, de que el pelo no toque tampoco el suelo cuando camina. Entonces, redondeamos un poquito ahí. Mira, està bé. Però que quietet que està aquest operat. Sí, la verdad que es un amor, ella, es muy buena. Sí, sí, sí. Ya te digo, viene cada 15 días, o sea, de que está muy acostumbrada también. Y por lo general lo que se les hace siempre a ellos es para que queden ahí como dos columnitas. Voy sacando un poquito solo para que se vea. Ahí está. ¿No que sí? ¿Ves? Entonces ahí se ve un poquito más. I amb aquests tallats que es fan amb alguns gossos, que fins i tot els porten a concurs, això que és estètica, és... No, los gozos que van a concursos realmente no es por estética, solo estética. La verdad que ahora es un mundo que creció muchísimo y se hacen muchos concursos y todo esto. Va súper bien. Yo misma me sigo especializando siempre, o sea, voy a muchos seminarios y todo porque piensa que hay cantidad de razas de perros. Entonces, a ellos hacemos a tijera. También se le puede pasar la máquina un poquito más alto. Pero después están los que se hacen stripping, que por lo general son estos perritos que hablábamos de los de trabajo, que son los que antes entraban a las madrigueras. Entonces el stripping antes ellos lo hacían naturalmente, o sea, deslanaban naturalmente porque al entrar, quitaban lo que era su lana. Hoy por hoy nosotros nos ocupamos de eso, porque ya no hacen el trabajo que realmente es lo que hacían antes. I ja anem acabant. Hi ha tendències? És a dir, hi ha modes en el món del tallat dels gossos? Sí, sí. Ahora está la tendencia Teddy, que es la de más cachorrito, y esta de Asian, que son los que tienen el hociquito así. Y también hay tendencias de... O sea, hay modas de perritos también. O sea, no sé si te diste cuenta, también hay muchos hoy por hoy perros de agua y todo esto. Se va haciendo tendencias o modas de distintos perritos y también de distintos cortes. Brutal, Gladys. Ens quedem amb tot això que ens has ensenyat aquí, més o menys aquesta demostració pràctica. I qui tingui un gos ja sap on l'ha de portar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a ti. Adiós. Res, nosaltres tornem la setmana que ve, el dijous, però, ens veiem el dijous de la setmana que ve. Aquí el Va com va. Adéu-siau, gràcies. Gràcies.